volia deixar la memòria col·lectiva del poble de la Mola d'uns anys que, bueno, que hi vaig viure, que hi visc encara, però van ser uns anys importants. La Mola, Formentera, nosaltres dèiem que és una illa de, dins una altra illa. Llavors, com està un poc més alta, els de baix no els fa molta presa pujar les bardes, que hi ha moltes corbes. I per això es va quedar, diguem, el moviment hippie, després que ja se va acabar passant altres anys, allí va quedar perdurant i varen viure uns anys molt feliços i molt bé, molta més llibertat. No hi havia turismes, hi havia peluts, però no turistes. I volia deixar constància en això perquè la gent jove que avui en dia, com són els meus nets i els nets dels nostres amics i de tots que vivien, ja no coneixen això. El poble ha canviat, evidentment, no tant com baix, perquè no hi ha platja, sortosament, per això no tenim hotels, però ha canviat i llavors volia deixar un testimoni d'aquells anys, perquè crec que van ser importants i és important per la gent jove que també sapi d'on venen. Un llibre fàcil de llegir, abocador, i que fa tornar un poc endarrere, no va ser dies records, per la gent de la meva generació, evident. I per jovens seria com un llibre, poden aprendre algunes coses d'aquest llibre. No oblida que ja som, he sigut professora durant molts anys i sempre pensen la gent jove i com es puc ensenyar un poc de didàctica. I bé, és aprendre a viure d'una altra manera, això és el més important.